Soc la Marta Soranyes, regidora d'Igualtat, Seguretat Ciutadana, Protecció Civil, Mobilitat des de fa poc i senyalització i transport. Des d'Igualtat, el que hem fet durant aquests 3 anys és bàsicament la creació del departament, que quasi no n'hi havia. Aleshores hem ampliat, hem posat gent i hem ampliat molt el servei d'ajuda a les dones, amb psicòlegs, juristes, grups d'ajuda mútua. De fet, hem passat d'atendre 80 dones a més de 500 l'any passat. Hem creat també el Pla d'Igualtat dintre de l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts, que tampoc estava fet i pels treballadors de l'Ajuntament era obligatori. També acabem d'aprovar per ple el Pla d'Assetjament Sexual, que també estàvem obligats a tenir i encara no estava. Hem potenciat molt els dies internacionals, com per exemple el Dia de la Salut de la Dona, amb la creació de la CACO, que s'ha convertit en una cursa de caminar o córrer en una festa per a les dones. I també hem creat uns espais que els diem els dimarts de les Vicentines, on fem tallers, xerrades, és un espai una mica per a elles. Des de la policia hem apostat molt per l'educació segura. Estem treballant molt el tema i hem fet un circuit que hi van els nens i apliquen tot el que han après a les classes, amb bicicletes i caminant. Aleshores també venen molts a la comissaria a veure les instal·lacions, que això també els agrada molt. Hem omplert totes les places d'agents que quedaven buides, hem augmentat la plantilla amb 8 agents i ara estem forçant molt la mobilitat als barris amb gent especialitzada en cada barri. Perquè aquesta gent de proximitat toca més els problemes interns del barri, conflictes veïnals i situacions puntuals, i ens està funcionant molt bé, perquè cada barri tindrà els seus referents per coses que potser no tens que anar a comissaria a dir. Aleshores, des de Protecció Civil vam ajudar a crear l'Associació de Voluntaris de Protecció Civil, una colla de nois i noies que ens ajuden moltíssim a les tasques del municipi, quan hi ha curses, quan hi ha actes o quan hi ha emergències. També estem fent, ara començarem a fer la nau perquè portem els bombers de part de bombers de Santa Coloma de Cervelló, els instal·lem aquí al municipi. Creiem que tenir els bombers més a prop és un bé per tota la ciutadania. Sí, ens falten moltes coses a fer, evidentment. Esperem, amb la vostra ajuda, poder transformar Sant Vicenç pel futur.